Hola, em dic Aina i avui vaig a cuinar unes natilles casolanes. Espero que us agradin. Per aquesta recepta necessitarem una cullerada de farina de blat de moro, 2 cullerades de sucre, mig litre de llet, 4 galetes Maria, canyella i 4 rovells d'ou. Per començar, posem mig litre de llet en una cassola. Després afegim el sucre i la canyella. Hem d'escalfar tot això fins que estigui a punt de bullir. Quan ja estigui força calent, apaguem el foc i li posem la tapa. L'hem de deixar infusionar per 10 minuts. Passat aquest temps, hem d'afegir 4 rovells d'ou a un bol i els batim. Ara hem d'afegir una cullerada de farina de blat de moro i hem de remenar. Ha de quedar una textura més o menys així, però després podem afegir farina si és necessari. Ara hem d'afegir una cullerada de la llet que hem infusionat abans i l'hem de remenar. Ens hem d'assegurar que no estigui calenta perquè si no quallarà els ous. Ara anem a ajuntar les dues masses que hem fet, però primer hem de treure la canyella que s'ha quedat al fons. Després afegim els ous batuts amb la farina. I remenem molt bé. Hauries de remenar entre uns 15 i 20 minuts, però si veus que no se't queda molt espessa, doncs afegeix-li una mica més de farina. És molt important que mentre estàs batint tinguis el foc al 5 o al 6. Quan vegis que la massa està així d'espessa, apagues el foc. Ara passem la massa a un recipient i, si vols, li pots posar una galeta a sobre. Perquè s'acabi d'espessar, l'has de posar com a mínim 4 hores a la nevera. Contra més temps, millor. Passades les 4 hores, aquest va ser el resultat. Bueno, doncs aquesta ha sigut la recepta. Espero que us hagi agradat. Adeu!